Perseus és una pàgina web interactiva que hem creat per poder fer una visualització de pedigrís, que són les relacions de parentesc de pares, fills, avis, fins als ancestres més antics que puguem trobar, per espècies, en aquest cas que nosaltres treballem de fruiters, com serien poma, pera, préssec, ametller i vinya. Perseus va sorgir perquè teníem una necessitat. Nosaltres treballàvem amb molta informació de varietats, de diferents espècies, de diferents fruiters, i teníem la necessitat d'endreçar aquesta informació, de saber d'on venien, quins eren els pares, de tota la informació de pedigrí. Llavors vam començar a intentar ordenar-la i vam veure que necessitàvem una eina interactiva que ens pogués ajudar a poder veure on se situava cada individu respecte als altres. Dintre de la visualització com a tal, primer pots veure les relacions que tenen cadascuna de les varietats entre elles amb el pedigrí, i a més, no només veus les relacions entre elles, sinó que la pàgina funciona com un repositori web d'informació en la qual per cadascun dels individus que es troben hi ha informació de dades que siguin rellevants per l'usuari, tant ja sigui com de qualitat, de resistències a malalties, d'origen, de l'any que es va generar la varietat, i tota aquesta informació d'on prové, perquè al final Perseus no està fet amb dades internes de grup, sinó que hem fet una recol·lecció de dades públiques que després les hem netejat, que li dèiem curar les dades, i expliquem exactament per cadascun dels individus d'on ve aquesta informació, com l'hem extret, i tot això és el que pots trobar dintre de Perseus. Això poden utilitzar els científics, els grups de recerca o directament els obtentors de varietats, que poden saber que tenen un individu que és resistent i volen veure si hi ha altres individus que potencialment podrien ser resistents per utilitzar-los també per obtenir noves varietats. Aquesta informació pot créixer, la podem ampliar nosaltres. L'usuari també podria, si vol, posar informació de les seves pròpies varietats i visualitzar-les com se veuen amb la resta de varietats que tenim categoritzada o que tenim als programes de millora o que estan en aquestes bases de dades. Per tant, és una manera de també saber com se situa el teu material respecte a la resta. El bo d'aquesta part de la visualització és que la introducció de dades nosaltres com a grup no ens la quedem, sinó que és una cosa que es fa en local completament i l'usuari té les seves dades completament protegides per confidencialitat. Dintre de l'anàlisi i l'estudi de pedigrís, jo crec que té infinites possibilitats. Des de tenir més individus que puguem ficar dintre de les bases de dades per les espècies que ja existeixen, com ampliar a nivell públic a altres espècies que grups de recerca tinguin interès per fer visualització dels seus pedigrís i afegir-ho com un repositori públic on la resta de la comunitat científica pugui accedir directament a aquestes dades, com també tota una part que podria funcionar com repositori privat, en el qual l'usuari que volgués aquesta visualització de forma privada, sense que la resta de la comunitat científica hi accedís, pogués contactar amb nosaltres, li creem una zona privada com a usuari en la qual ell pugui visualitzar les seves dades de pedigrí amb totes les funcions que tingui la pàgina web en aquell moment.